Vermells és una exposició que ofereix una mirada nova sobre l'obra de Grau Garriga i que també es permet reflexionar, abocar situacions personals i col·lectives que tenen a veure amb el nostre present, amb la nostra experiència avui en dia, que és tan intensa, no?, en aquesta situació que ens hem trobat al 2020. Tots sabem que Grau Garriga és un dels grans mestres internacionals de l'art tèxtil, de l'art del tapís. Sabem també que és pintor i aquí s'han fet sovint mirades històriques, retrospectives sobre la seva obra. Nosaltres volíem fer una mirada transversal que posés a un mateix nivell les instal·lacions, el tèxtil i la pintura sota un eix comú, que és la seva obsessió recurrent per el color vermell. El color vermell té diferents usos, diferents funcions en Grau Garriga que tots podem reconèixer d'una manera molt intuïtiva. En aquest sentit, és una exposició que arriba pels sentits i que és molt intuïtiva. En primer lloc, hi ha una utilització del vermell com a referència al cos, a la sang. Hi ha una preocupació humana per la condició humana, per també el patiment, per els processos de vida i de mort, per als processos existencials, molt clara en l'obra de Grau Garriga. I aquí la podem anar resseguint. Després, hi ha quelcom que és molt particular en Grau Garriga, que és el fet d'utilitzar el vermell com una manera de composar l'espai i de crear espais. I això tant a les obres tèxtils com a les instal·lacions. I l'exposició ha permès, gràcies a la col·laboració amb la família, descobrir tota una sèrie de materials inèdits, de documents, que mostren com, a través de línies vermelles en tèxtil, Grau Garriga transforma palaus, edificis o places públiques. Finalment, hi ha una altra dimensió del vermell, que és la que té a veure amb l'estandard, amb la bandera. Hi ha una dimensió política, reivindicativa en l'ús del vermell, molt lligada, entre d'altres, amb el vermell de les 4 barres de la senyera. Com veieu, són 3 aspectes que ara, amb el Jordi Garrido, amb el cocomissari, amb el company amb el qual hem comissariat aquesta exposició, hem anat establint un diàleg, ens hem anat retrobant. La col·laboració també, com dèiem, amb la família, amb l'Ester Grau, especialment ha sigut clau, i entre tots 3 hem fet una recerca i hem posat en dansa tots aquests vermells. Aquí trobareu uns espais on us podreu submergir, on tindreu, de fet, una experiència, és quasi una instal·lació de vermells, en les quals descobrirem tota una sèrie de sensacions que ens evoquen problemes íntims i comunitaris. Bé, en aquest apartat, que és el vermell sanguini, el vermell que Grau Garriga fa servir per parlar de la sang ens porta a parlar també del cos en moltes vessants diferents. De fet, és també a través dels títols que veiem l'ús que fa Grau Garriga dels vermells, també en aquest cas el vermell sanguini. Aquí el quadre de la meva dreta és La por, però en aquesta sala també hi ha altres obres que es diuen La mort d'un home, El temps de ferides i La mort també, un dels penjats que va al retaule dels penjats, que és una instal·lació més gran que Grau Garriga ha fet en diversos llocs, el més recent aquest 2020 a la Bienal del Contemporani de Sydney. I aquest vermell serveix, com hem dit i com hem vist a través d'aquests títols, per parlar de la mort, per parlar de les ferides del cos, per parlar del trauma, però també serveix per parlar d'aquest trauma com a generador. De fet, Grau Garriga, amb el vermell sanguini, també parla del cos com a generador de vida, el cos de la dona. En aquesta sala mateix també hi ha 2 obres que remeten a aquest cos de la dona i aquesta capacitat de gestació. De fet, hi ha una obra amb aquest mateix títol que es diu Gestació i una altra que es diu Formes de dona. En aquest cas també veiem com dialoguen els tapissos amb les pintures. Aquí a la meva dreta tenim un exemple de pintura, però n'hi ha un altre, i també tenim tapissos que funcionen com a escultures, com a obres exemptes separades de la paret. Grau Garriga fa servir aquest vermell de manera que ens porta a construir espais també, que és el següent àmbit de l'exposició. Estic molt content que hagi arribat aquesta peça, Jordi, perquè ve de Mònaco, no? I va costar molt. Correcte. De fet, ha sigut un comissariat molt irregular, aquest any també, molt irregular i molt intens, perquè ens
ens hem trobat en què no hem pogut veure moltes peces en directe fins gairebé quan érem ja a sala llestos per muntar, i aquest va ser un dels casos, va ser una de les peces que més ens va agradar, revisant el catàleg de Grau Garriga, i ens vam trobar que aquesta havia anat a parar un col·leccionista de Mònaco. I ha sigut una odissea i una molt bona feina el poder-la portar fins aquí perquè realment val la pena. És una peça del 70. Clar, és una peça del 72. Sí, correcte. És veritat que aquests són els anys, finals de 60, principis 70, són els anys estel·lars, el cim del moment en el qual el tèxtil era un llenguatge experimental. És clar que Grau Garriga després va continuar innovant com a artista avantguardista, sobretot en les instal·lacions molt més tard. Però és cert que aquesta és una peça que, primer, en el context dels 70 és força atrevida i després, jo crec fins i tot ara, no? A mi em connecta, no sé, amb coses quasi... Per una banda té un organicisme, si vols, quasi pop, no? Com del còmic, Sí. no? Sembla com un alien, no? Exacte, de fet, a mi m'evoca aquestes sensibilitats més properes a la ciència-ficció Sí. i a coses més properes a aquest món del pop i del pulp, fins i tot, Sí. que és aquesta literatura de la ciència-ficció. També, per d'altra banda, en aquell moment emergent, amb cinema també de ciència-ficció i de sèrie B, també emergent després de la Segona Guerra Mundial. Sí. És una peça estranya, però que té molta força i que crec que et pot encaixar amb una sensibilitat actual també. Sí. Jo crec que, a veure, tot i que aquesta cosa no sé pop, tampoc sé fins a quin punt és volguda, perquè el món del Grau Garriga és més simbòlic, no? Però és cert que, clar, quan la peça té aquesta polisèmia, doncs permet connectar-se amb el present. És també, diguem-ne, quelcom que té a veure amb aquest intent d'apropar l'objecte artístic a l'objecte orgànic o l'objecte natural. Jo penso que és una de les gràcies de la peça, que sense ser naturalista, perquè no descriu cap cos, però sí que aquesta volumositat, no? Aquest creixement, no? Que es troba també, no?, a la peça que ens ve del Museu de Montserrat. Sí, correcte. Clar, dèiem això, que aquest element que es trobava de mort també de la convexitat, Sí. no? D'aquest creixement volumètric, no? Que es projecta cap a l'espectador, és un element bastant característic. Correcte, sí, de fet és la tridimensionalitat del tapís és potser una de les coses amb les que Grau Garriga va abundar més i en les que va experimentar més durant tota la seva carrera. I de fet, curiosament, en aquest punt en què ens trobem parlant del cos, és curiós com aquesta convexitat de la peça, aquesta volumetria de la peça, ens permet parlar alhora de la mort, com veiem fa un moment, però també de la vida, el cos com a generador. Però alhora l'absència d'aquesta volumetria, d'aquesta tridimensionalitat que també trobem en aquesta peça, ens permet parlar també del cos i de les seves ferides i del seu dolor. Bueno, hi ha un efecte com de negatiu, en certa manera, no? És a dir, aquesta és una peça en la qual s'emmarca, no?, aquesta sensualitat, així, el cos, la carn que creix, no?, que va adquirint, no?, volum, presència, no?, que és contenidora, no?, d'una potencialitat. I aquí el que veiem és com en un procediment més, no subtractiu, sinó d'obertura, de trencament, es fan aquests talls que permeten d'alguna manera albirar com un espai interior que es manté misteriós, que es manté interior. Aquesta és una de les peces que prové del retaule dels penjats, que en Grau Garriga la va muntar aquí al monestir de Sant Cugat, però de fet l'ha anat remuntant a diversos llocs del món. De fet, com dèiem al principi, l'ha muntat aquest mateix any, aquest mateix 2020, a Sydney, tan lluny com a Sydney. També és una peça molt curiosa en la que treballa el vermell com a part del cos, de fet. A mi em remet molt a aquests bous escorxats, fins i tot d'un Bacon o una cosa així, o de Rembrandt, exacte. És una peça singular, I la manera en la que l'hem mostrat, com a mínim, jo n'he quedat molt content. Sí, és una llicència, no?, que ens ha trobat. És veritat que el penjat va penjat. Exacte. Hi ha un conjunt, no?, en un retaule damunt de peces com aquesta. A nosaltres ens ha servit per fer de transició amb els pisos. N'hi ha un altre baix
que esperem Poder-ho canviar-la, perquè hi ha una de les peces que no ha vingut per la situació del Covid, que és un homenatge a Anne Frank, que tant de bo, no? En algun moment podem ensenyar-la, podem afegir-la a l'exposició, que aniria una mica en aquesta línia, no? D'aquests cossos tèxtils sostinguts, no? Des de l'aire. Però diguem que a petita escala ens ajuda a entendre el que es veu aquí de seguida, no? També, que és com aquestes peces es poden presentar de manera convencional, però es poden presentar també dins dels espais i transformant els espais. O sigui, no és tant l'espai el que afecta la peça, sinó que crec que és la peça la que transforma l'espai. En aquest cas és un espai, un forat d'escala, de circulació normal, i que és com es veu com envaït, no? Per aquest conjunt de planos, de filaments, no? Que ens porta com a l'exploració de la seva interioritat, no? Una mirada, no? Que és de dalt i de baix a la vegada. No? Penso que hi ha molt d'aquest tipus d'experiència. No? També invita a aquesta experiència, això, l'experiència de veure-la i de donar-li la volta, perquè et convida, de fet, a continuar pujant i a veure-la també des de dalt, mirar-la des de baix, mirar-la des de tots els angles, que et permet la instal·lació totalment exempta penjant des del centre del forat de l'escala. Crec que és molt important veure que és una cosa, o sigui, que el tapís és una cosa, en el sentit fort de la paraula, una cosa o un cos, no? És una estructura, més que no pas un biberot, com podria ser l'escultura. És cert que, en aquest sentit, jo no crec que això sigui exactament escultòric, sinó que és una altra cosa. És una mena de cos paral·lel als cossos orgànics que es despleguen en l'espai i que transformen. I això és el que ho fa tan estrany. El desplegar-se crec que és potser el verb més correcte, perquè són peces que viuen plegades i que al muntar-les fan aquest acte de desplegar-se també cap al món. Aquest sortir del plec és molt físic en aquest cas. I també ens porta alhora a l'ús que feia Grau Garriga del vermell en les instal·lacions, que és interactuar directament amb l'espai. Pot semblar que aquesta és una exposició fins ara dramàtica, però res més lluny d'això. És evident que hi ha també aquí una mena de joia, de gaudi, de plaer arrelat al color. El color està vinculat a la llum i el vermell a la calidesa. I podem veure algunes peces com aquesta, que és molt primerenca, si voleu molt pictòrica encara, aquest ritme joiós, que ens parla de l'alegria, de la felicitat, en la qual aquestes diferents gradacions tonals, que van d'un color dels grocs o d'aquests colors bells, terrosos, van creixent cap als taronjats i acaben esclatant en aquests vermells i després amb aquests liles o aquests violetes, on el vermell es fusiona amb el blau del cel, ja que aquí veiem una forma clarament, un disc solar, doncs es porta a aquestes al·lusions del vermell com a forma intensificada, dionisíaca, forta de la llum que ens aporta la calidesa, la protecció i d'alguna manera l'optimisme del dia que neix. Aquesta potser, que hem posat al costat, és una de les peces que té menys vermell de tota l'exposició. També havíem de fer com un cert descans, perquè aquí entrem en sales, com dèiem abans, ens podem quasi submergir en una mena d'univers vermell. En canvi, aquí, en aquesta penetració de llum, veiem com la llum es va obrint camí des de la blancor fins a aquesta intensitat més rogenca, més encesa, més magmàtica, es va obrint dins d'aquest espai verdós que probablement al·ludeix a la idea de vegetació o de paisatge. Per tant, que totes les obres d'aquesta exposició facin referència al vermell no vol dir que siguin unitàries o homogènies, sinó que el que podem apreciar és la multiplicitat d'aplicacions, la multiplicitat de declinacions, de variants poètiques i perceptives amb les quals juga Grau Garriga al llarg de la seva obra. Grau Garriga, com hem comentat ja,
és un dels artistes que més va experimentar amb el tapís, de fet és reconegut internacionalment com a tal, però ell es definia a si mateix també com a pintor. I en aquesta exposició també hem volgut veure com el vermell li serveix també en la pintura com a element configurador d'espais. De fet, aquest àmbit de l'exposició està dedicat a aquest ús del vermell per configurar espais. Configura espais a través de la llum, però també ho fa a nivell pràcticament metafísic. De fet, aquesta pintura personalment m'agrada molt i és un dels exponents de la pintura metafísica. De fet, a mi em remet a pintures com les de Joan Pons. En aquest cas, és una pintura de 1976 que es diu Utopia. I perdoneu que he mirat, però és utopia amb interrogació. És a dir, ell pregunta si és una utopia, posa un espai en aquesta oposició entre vermell i negre, prefigurant ja aquest llenguatge més polític en què ens adentrarem al final de l'exposició, però interessa molt la manera en la que crea aquesta tridimensionalitat dintre del llenç. A més, òbviament, utilitzant aquest collage d'objectes sobre el llenç, en el que ja hi abunda des del principi de la seva carrera. Quan parlàvem del retaule dels penjats, d'aquestes peces en les que Grau Garriga fa aquests cossos escorxats i oberts, parlàvem d'aquest muntatge que Grau Garriga va fer aquí a Sant Cugat l'any 79 i que ha fet aquest any a Sydney. De fet, això ens permet començar a parlar d'aquest ús del vermell en espais grans. De fet, Grau Garriga comença a fer servir el vermell també per configurar espais amb edificis, treballant amb espai obert o amb edificis i fins i tot amb muntanyes, com va fer a Vermont, a Amèrica. De fet, aquest espai que ens serveix per passar de parlar del vermell espaial, on érem fa un moment, fins al vermell més polític, ens serveix també per fer la base del que podria ser pràcticament una nova exposició, perquè és molt interessant, ens hem trobat amb una gran quantitat de documentació. De fet, per l'exposició hem digitalitzat una troballa en diverses cintes de Super 8 i hem digitalitzat un munt d'imatges fins ara inèdites que ens permeten descobrir un nou Grau Garriga, un Grau Garriga que potser té una sensibilitat més contemporània que la que s'havia vist en altres exposicions fins ara. És curiós com Grau Garriga treballa aquest concepte d'instal·lació, perquè al final el que fa són grans instal·lacions, treballant amb grans tires de vermell, amb grans línies vermelles, que dinamitzen l'espai, que fan del vermell una vivència i una experiència pel públic. I de fet, en aquest ús del vermell, Grau Garriga introdueix també el que ja és el darrer àmbit de l'exposició, que és el vermell més polític. De fet, aquí, al meu voltant, hi ha els esquemes del que serà el monument als segadors, l'homenatge als segadors, que Grau Garriga va instal·lar a la plaça Sant Jaume, davant de la Generalitat, l'any 1979, després que s'aprovés l'Estatut. En aquest cas va utilitzar un munt de fals, per això els segadors, fals que anaven de color vermell, per descomptat, però també groc i porpra. De fet, els colors de la bandera republicana. Recordem que Grau Garriga va néixer en temps de la República i es va educar en la República abans de la Guerra Civil. Aquest vermell en el que Grau Garriga abunda i que li dona una significació més política, Grau Garriga més era d'una família d'esquerres, ens permet començar a parlar ja del vermell polític i que dona clausura a aquesta exposició amb aquest apartat al que ens dirigirem ara. Entre aquestes dues peces en les que em trobo, trobem dos usos diferents del vermell en Grau Garriga, però els dos són clarament polítics. Aquí a la meva esquerra tenim una senyera, en aquest cas una sessió de la Fundació Vilacases, de la col·lecció de la Fundació Vilacases, on Grau Garriga treballa una senyera sobre jute, que és potser el cas més evident de tractament polític de Grau Garriga. És el vermell de la bandera, és el vermell de l'estandard, però alhora, girant cap a la meva dreta, trobem aquesta peça que és Primavera del 77. Què va passar a la primavera del 77? Que es va aprovar el primer estatut de Catalunya després de la dictadura, abans de la Constitució espanyola. I de fet, en aquesta peça, on hi veiem un munt de nusos vermells també, tenim aquest punt de complexitat del moment, aquest punt de sortir
de la dictadura, perquè és una peça que a més està plena però s'obre cap a un futur nou, i és en aquest punt en el que Grau Garriga va dedicar aquesta peça a la primavera del 77, que és un moment clau en la història de Catalunya, en aquest moment de sortir del jou de la dictadura franquista i alliberar-se i recuperar, sobretot, les institucions que, d'altra banda, recordem-ho, Grau Garriga sí que havia viscut en la República, en l'etapa prèvia a la dictadura franquista. Com dèiem, Grau Garriga és un artista obertament significat de manera política. De fet, ell es va educar a la República i va créixer en una família d'esquerres. Això el va condicionar durant la resta de tota la seva vida i, òbviament, va condicionar també la manera en la que treballava el seu art. De fet, una de les coses que més el defineixen en la manera en què el vermell travessa aquesta vessant política, una és el vermell de la revolució, el vermell de l'esquerra, el vermell del comunisme, però l'altre és el vermell, com dèiem abans també, de la senyera. I això ens porta a parlar d'aquesta peça. Aquesta peça, que es diu Marges al Roig i és de 1978, ens porta, d'una banda, a veure aquesta senyera insinuada darrere d'aquest paisatge i alhora ens porta també, a través d'aquest paisatge, a parlar del seu arrelament amb la terra. Ell era un artista molt vinculat de manera física a la terra. A les obres de Grau Garriga hi ha un alt component de fisicitat. De fet, els materials que utilitza, fins i tot el jute, que el fa servir molt, la llana, són elements que són molt físics i que vinculen també a aquest aspecte més de la terra, més terruño, que es diu en castellà, i que ens porta també, al seu moment, a parlar de com Grau Garriga sentia seu aquest vermell polític de la senyera, aquest país sense estat, que és Catalunya, i aquest terreny en el que ell habitava, que en aquest cas és Sant Cugat. A més, dir que aquesta peça ha estat recentment restaurada, de fet va venir des d'aquí al costat a Vall d'Oreix i és un préstec del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. El que comentàvem ara és que Grau Garriga, als 70, va viatjar per tot el món i entre un d'aquests viatges li va tocar viatjar a la Xina, que en aquell moment encara era un país molt tancat i encara en vies de sortir del maoisme. I arrel d'aquest viatge va fer aquesta peça, aquest collage sobre paper, que hi ha, de fet, pàgines en xinès. Sí. I una referència, aquí hi ha una cal·ligrafia, on es veu una referència a la revolució. Clar, és molt ambigua, no? Perquè no sabem realment quina era la intenció, no? Jo crec que en aquests moments ja, no el 75, no és celebrar la revolució cultural maoista perquè ja s'havien desencantat els intel·lectuals de l'època, però és clar que el vermell per tota una generació és, òbviament, el vermell de la bandera comunista i per les generacions finals de 60, principis de 70, està molt lligada al maoisme. Per això hem volgut posar aquest petit objecte, que és un objecte fetitx, no? Que és un exemplar del famós llibre vermell de Mao, que es va editar en moltes llengües. Aquesta és una edició en castellà, més tot vermell, amb l'estrella daurada en el centre, no? Algun amic conegut de l'època m'havia dit que en realitat el llibre no ens interessava, però que era molt important portar-lo, i que és un llibre molt petitó, que es pot veure, i que es portava a la butxaca i s'ensenyava. Hi ha un altre llibre que al final no hem posat a l'exposició, però ostres, que volíem, no? Perquè una peça de les que hi havia aquí situades anteriorment era el Roig al Negre. Clar, jo de seguida, pensant en la cultura francesa evident de Grau Garriga, llavors anàvem cap a una presentació també del llibre El Roig al Negre estendard, que finalment no us ha funcionat. Però el Roig al Negre és important, perquè clar, és una referència també a l'anarquisme, no? Aquí aquesta peça déu-n'hi-do per muntar-la, no, Jordi? Aquesta peça, el muntatge d'aquesta peça va ser un dels grans punts calents del muntatge de l'exposició. El monument a l'anarquia, Exacte, que és monumental monument a l'anarquia. No, si no recordo malament, del 78. De fet, crec que des de final dels 70 que no s'havia tornat a muntar. I per aquest motiu hem tingut problemes a l'hora de saber com físicament es muntava aquesta peça, perquè la família de l'artista, que és bàsicament la que té les pistes claus per muntar les peces i configurar-les en l'espai, tampoc l'havien vista muntada com Déu mana. I de fet, quan ens vam trobar aquí, en un primer moment pensàvem que això té dues parts, que són dues parts de 2 metres, que de fet és un continu, que fa 4 metres 75
de longitud. En un primer moment pensàvem que anava penjada del sostre i fent panxa sobre terra, però en el transcurs del muntatge la filla de Grau Garriga, l'Ester Grau, ens va trobar una imatge, va trobar una fotografia antiga on anava muntada sobre un suport. I aleshores vam dir, ostres, que potser aquesta peça no hauria d'anar plana, sinó que té una tridimensionalitat diferent. A més, a l'hora de muntar-la, ens vam trobar amb l'interior. Sí, que també és evident que l'interior ha estat treballat no com una estructura invisible, sinó com un espai que s'ha de descobrir. Correcte. En realitat, al principi, les condicions de preservació no permeten tocar la peça, però sí que la podem veure i descobrir aquests fils que es van com sumant els uns als altres. Clar, realment l'anarquisme, aquesta mítica bandera negra i vermella, a part de fer referència, òbviament, a la història del segle XX i també a la història en particular d'aquí, en el moment de la Guerra Civil, però als anys 60-70 tenia una connotació revolucionària en el sentit més cultural, més estètic també. Jo penso també en aquest artista, en aquest cantant francès que tenia molts contactes amb els catalans, que era el Leo Ferrer, que va tocar amb l'Ovidi Montllor, amb el Toti Soler, i que tenia les famoses cançons dedicades als anarquistes. En aquest cas jo, a diferència del que dèiem abans, el llibre vermell, sí que veig l'homenatge i com ell ha trobat la solució per monumentalitzar una cosa tan poc monumental en principi o tan poc tradicional com l'anarquisme. Però s'ha resolt molt bé. Exactament. A més, continuant i abundant en aquest aspecte més físic de la peça i en aquesta monumentalitat que se li dona al tapís en el muntatge, és aquest descobrir l'interior. Perdona'm que hi torni, però em va fascinar realment durant el muntatge el descobrir que realment hi ha cortines pel mig i de fet se'ns permet donar-li la volta i veure-hi a través. És una peça molt interessant també des d'aquest punt de vista de la tridimensionalitat. Però tornant al vermell revolucionari, de fet Grau Garriga, per descomptat, era un home significat políticament a favor de l'esquerra política, però també a favor del catalanisme polític, que ens vincula també amb la resta de peces que hi ha en aquesta sala, parlant de la Senyera i parlant d'altres coses que succeïen i que al final aquest vermell polític ens permet parlar de la història del segle XX. Sí, absolutament. És molt interessant com va aconseguir transcendir la bidimensionalitat de la bandera. Convertir la bandera en una mena d'objecte o d'arquitectura, i això trobo que és molt interessant. Però efectivament, clar, com bé dius, la Senyera és en aquests anys un dels seus motius centrals del seu treball.